me ha explicado nunca el contrato indefinido, toda la letra pequeña que conlleva ser mujer. Desde que me dio la vida una madre ensangrentada y arrancó una de sus alas para así verme crecer. Querrán que seas perfecta, cariñosa y estudiosa, muy paciente y eficiente, superwoman, super zen, y que tengas preparado siempre un... Bon dia, som Laia, Bruno i Joana, locutores del programa de ràdio en femení del CEIP Santa Teresa. En aquest primer programa del curs hem volgut posar damunt de la taula un tema que ens preocupa i ens ocupa, el sexisme. I és que després del que va passar a la final del Mundial de Futbol femení i totes les reaccions posteriors, hem pensat que calia parlar d'això al col·le, on passem del nostre dia a dia. Hem preparat un programa ben complet, amb notícies, debats i moltes més seccions que no vos deixaran indiferents. Esperem que vos agrade a tots, o millor dit, a totes. Adeu! Yo no quiero renunciar a mi propia libertad. Bon dia! A l'apartat de notícies i actualitat volem parlar-vos d'algunes notícies que hem vist a les darreres setmanes i que ens han deixat preocupades. Com no, comencem pel famós petó d'un tal Rubiales a Jenny. En la final de la Liga Femenina de Futbol, veiem a Rubiales fent un gest desagradable al costat de la reina. Que fort! Per si això no fora poc, la notícia que ha impactat al món sencer, o almenys a nosaltres, és la de Rubiales, quan agafa a Jenny i li dona un petó sense el seu consentiment. I damunt de tot això, Rubiales es fa la víctima trucant uns vídeos. En quin món vivim, eh? Ara anem a escoltar més notícies preocupants. S'ha acabat. Una trobada de les mundialistes en València impulsa un moviment global contra el masclisme i una revolució en la Federació Espanyola de Futbol. També hem trobat altres notícies que posen de manifest que el sexisme està viu i conviu entre nosaltres. Per exemple, hem trobat una notícia que ens diu que van acomiadar a una cambrera de Badalona per tindre pèls a les aixelles. També hem sabut que una estesa d'Ibèria, al crit de «No soc la Barbie estesa», es rebel·la contra l'obligació de portar talons. D'altra banda, un estudi entre adolescents posa de manifest que el 12% dels xics creu que insultar a la parella es pot perdonar, enfront del 3% de les xiques. I encara que podríem seguir amb moltes notícies preocupants, de moment parem així per a donar pas a les nostres companyes. Us passem amb debat. Adeu! Yo no quiero renunciar a mi propia libertad. Bon dia! Després d'haver escoltat les notícies tan preocupants que hem escoltat... Preocupants? No han sigut tan preocupants. Com? Què? Però, en fi, el que estava dient, que pensem que és necessari encetar un debat. O no? Sí, home. En aquesta secció tenim debat sí o sí. D'una banda, tenim els que pensen que sí. Que tot això és molt preocupant i que cal posar atenció. Per no passar absolutament res que puga fer perillar la tan lluitada, merescuda i esperada igualtat. D'altra banda, ens els que pensem que no cal tant de drama. Però com pots dir això? Pues pareix normal el que van veure. Si sos va ser un beset, va. No, a tota campiona del món li van furtar el seu moment de glòria. Quin dret tenia? Però torno a repetir, si sos va ser un beset. I la que s'ha muntat. Mireu, sigui un beset o sigui el que siga, Cap persona pot forçar a l'altra a fer res que no vulga fer. És veritat, però... Això de no forçar a cap persona, Val per a nostres mares i pares? a mi em forcen a moltes coses, com per a fer deures. A dutxar-me, a menjar coses que no m'agraden. No te dutxes? Que guarro! Uf! Crec que per això necessitarem... Un altre programa. Esperem que vos hagi agradat. I ara vos passem amb unes entrevistes molt interessants. Adeu! Y arrancó una de sus alas para así verme crecer. Querrán que seas perfecta. Hola, Isabel! Hola Alma, hola Enar. Isabel, ¿tú qué opinas del famoso peto del fútbol que le iba a donar Rubiales a Jenny? Ese no consentit, claro. Pues evidentment tu ho has dit, no és consentit, no se pot opinar a favor, sinó totalment en contra. El respecte en esta vida és fonamental. Estic totalment d'acord amb tu. Si fores Jenny, què hubieres fet? Com he dit, coneguem-me a mi, parar-li els peus d'una forma pública i immediata. Molt bé, Isabel, estic d'acord. I si fores Rubiales, què faries?
no haver allargat tantíssim la cosa, no haver-la enredat, haver demanat disculpes d'una forma pública i, ja vos dic, d'una forma immediata i reconèixer que no havia actuat gens bé. Exactament. Això és el que jo hubiera fet. Adeu, Isabel. Adeu, carinyets. Adeu. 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 Ara què fem? Ara anem a escoltar música. Bueno, més que música, als nostres companyes. Que guai. Adeu. Yo nací para serme fiel. Nadie ama a todas horas, todos los días del año. Voy a permitirme ser. Hola a totes. Després d'haver escoltat unes entrevistes tan interessants, ara encetarem la secció de música, una secció que a nosaltres ens ha sorprès moltíssim quan l'hem treballat i que no ens deixarà indiferents. Estem molt acostumades a escoltar cançons sense posar massa atenció a les seves lletres, o si ho fem, sense donar importància, però amb aquesta actitud estem ajudant a la igualtat. Mireu, mireu, millor dit, escolteu. Compro tu novia, pues tú me has dicho cómo es ella y me gustó la información. Véndela, véndela, o dile a su madre que me fabrique otra igualita. mare meua, vende-la, que és que a casa és un joguet, vos pareix això normal? Sí, mare meua, que no és una nina. Para, com? Devolveme a mi chica, que se la comprada, és d'ell? Ala, que mal. Yo quiero ver cómo ella lo menea. Mueve ese boom boom girl. Es una asesina cuando baila, quiere que todo el mundo la vea. I like your boom boom girl con K. Com que com lo menea? Per què ha de fer això si a lo millor ella no vol? Hoy serás mi esclava en el cuarto d'un hotel. De veres escoltat la cançó Esclava en 2023? Estem bojos o què? Ja, jope, quines barbaritats diu la gent. Ey, Titi me preguntó si tengo muchas novias. Muchas novias, hoy tengo a una, mañana a otra, ey. Pero no hay boda, Titi me preguntó si tengo muchas novias. Muchas novias, hoy tengo a una, mañana a otra. Me las voy a llevar a todas pa' un VIP. Mare meva, quines coses se li va dir el reggaeton actual? Com si les dones no pogueren estar amb ningú més i damunt les jutja per al seu nom. I ara les cançons feministes. Martes antes de almorzar, una niña fue a lavar, pero no pudo lavar porque tenía que bailar. Así bailaba, así, así, así bailaba, así, así, así bailaba, así, así, así bailaba que yo la vi, así bailaba, así. Exacte, xiques, pugeu el volum, continueu avançant, no vos rendiu. Yo no quiero renunciar a mi propia libertad. Si es así yo me permito ser imperfecta mujer. Yo nací para luchar, yo nací para... Em pareix molt bé que complisques els teus somnis. No renuncies a ells. Amiguito, es para ti que de ti él se quiere aprovechar. Que te dice que te quiere, pero no te quiere nada. Con palabras bonitas te quiere endulzar. Para usarte, enamorarte y luego dejarte como si nada. Él te está hablando mentiras, diciéndote que te... Jo recolze, a vegades les persones poden ser molt dolentes, no deixes que t'enganyen. Esperem que vos hagi agradat. Ara publicitat. Adeu! Sentirme ser lo que yo quiera ser. Voy a pedirle a la culpa que abandone para siempre. Bé, com no, hem volgut fer una miradeta també a la publicitat. N'hi ha molts anuncis masclistes i sexistes que no ens agraden gens. Recordeu allà de 100 recomandat per fabricants i mujeres?
No ens agraden els anuncis de neteja, perquè sempre apareixen dones fent la feina. Per sort, és veritat que ens ha costat trobar anuncis sexistes de televisió i podem dir que sí, per sort estem millorant. Així i tot, encara s'hem donat que hi hagué una publicitat del Metro de Madrid al 2016, on es podia veure un home llegint i una dona que es maquillava. També un cartell del Dia de la Dona del Corte Inglés on posava 97% entregada, 3% egoisme i 0% queixes. Volem dir que les mares no es poden queixar? Ma mare no para, però mon pare encara es queixa més. A veure, tots i totes es poden queixar. I els anuncis de joguines, amb xiquetes jugant amb nines i cuines i els xiquets jugant amb cotxes. No hem trobat anuncis a la televisió, però sí a YouTube. Així que caldrà posar atenció i no fer ni un pas enrere. I ara uns quants contes. Adeu! Imperfecta mujer, yo nací para luchar, yo nací para ser. Benvingudes a la sessió de contes del programa de ràdio en femení. Avui parlarem de contes feministes i masclistes. Des de ben menudes ens conten contes. Jo diria que alguns contes són les meues primeres memòries. I aquests contes ens haurien d'ajudar a entendre que el món és igual per a xics i xiques, però atentes, que pot ser que no siga així. Ara anem a parlar sobre un conte amb què segur que totes coneixeu. La Bella Dorment. Ai, eixe conte no m'agrada gens, que això de que té que arribar un príncep blau per a que puga ser feliç. Sí, això, i perquè ha d'anar sempre amb vestit i damunt rosa. No deu ser gens còmode. Següent llibre, Astèrix i Obèlix. I ara, penseu, quin protagonisme tenen les xiques en aquesta història? Estic d'acord. En Astèrix i Obèlix, les dones només s'encarreguen de la casa i de les filles. Això no pot fer també un home? Seguim amb el nostre programa. I ara amb un altre conte. La Ventafocs. Una xica que viu amb la seva madrastra i les seves germanastres. No entenc, per què vol ballar amb un príncep que ni tan a soles coneix? I tota la resta de dones igual, totes es moren per casar-se amb el príncep. I el príncep, que veu a la Ventafocs i ja sap que es vol casar amb ella. Mira que és superficial. I ara vos parlarem de contes, però feministes. El primer conte és Contes de bones nits per a xiquetes rebels. És un llibre que tracta de 100 dones importants, artistes, científiques, activistes, metges, etc. Resumint, dones que van fer coses extraordinàries, però el fet de ser xiques no es considerava tan important. Altre llibre del que volíem parlar, Les princeses també estiren pets. Mai heu pensat que les princeses també tenen defectes? Ara anem a utilitzar la imaginació. Imagineu a la Bella Dorment vomitant sobre la seva falda o a la Ventafocs tirant-se un pet mentre que balla amb el príncep. L'últim llibre del que anem a parlar es diu La Ventafocs que no volia menjar perdius. Pot ser, vos imagineu de què tracta el llibre. Aquest conte tracta d'una xica que un dia van arribar uns homes a la seva casa i li van fer provar-se una sabata de tacó feta de vidre. Al començament no li entrava la sabata, però va fer força i li va entrar. Es va anar a viure amb el príncep, però no va menjar perdius. Perquè la Ventafocs era vegetariana i al final li feien mal els peus de les sabates de tacó. Ara vos deixem amb els nostres companys, que vos parlaran d'algunes persones que han ajudat a la igualtat. Això ha sigut tot. Adeu. No pares sin juicio. Voy a quererme mucho, a regalarme tiempo, a cuidar mis emociones con orgullo y con respeto. En aquesta secció hem volgut recordar les persones que han ajudat a aconseguir la igualtat entre homes i dones. De segur que coneixeu a moltes. Guai! L'educació tradicional de les dones es basa en a convertir-se en bones dones de la llar i mares. Així se les negava una formació digna. Algunes dones d'elles van decidir imposar-se i canviar això. El moviment feminista es va iniciar en el segle XVII, tot i que les primeres manifestacions i protestes pels drets de les dones van arribar a mitjans del XIX.
Fa anys que per l'empoderament femení es forja i són moltes les dones que s'han convertit en icona d'aquesta lluita. Virginia Woolf, 1882-1941. Va ser capaç de plasmar les grans injustícies que existeixen en la societat. Va escriure sobre la necessitat de la independència econòmica, va parlar sobre la salut mental de la sexualitat i de tot allò que suposava una injustícia. Va situar a la dona en el punt de mira i dècades després de la seva mort, el seu llegat literari és possiblement un dels més importants. Una altra dona que va estar en contra dels canons imposats per la societat i que a més actualment és una de les símbols de feminisme és la mexicana Frida Kahlo, 1907-1954. Va ser una artista que va pintar dones reals que no s'acostaven a la bellesa ni als estereotipis típics de l'època. Era l'any 1911 quan la científica Marie Curie va rebre el Premi Nobel de Química, després d'haver aconseguit el de Física en 1903 juntament amb el seu marit Pierre. Que una dona accedís a aquests guardons va ser tota una fita en el seu temps. Gràcies a això, tots coneixem a Marie Curie com el gran exemple de que poden arribar a aconseguir les dones científiques. Concepción Arenal, 1820-1893. Va ser la primera dona que va accedir a la universitat, quan encara estava prohibit. Va estudiar a la Universitat Central de Madrid i per a poder acudir hi havia que vestir amb roba d'home. En aquest sentit, Coco Chanel, 1883-1971, va aconseguir alliberar a la dona a través de la moda, utilitzant peces de roba que fins aleshores eren considerades masculines. Va crear roba per a una dona treballadora. Va incloure els pantalons en la moda femenina i va fer popular el pentinat garçon. I acabem amb Clara Campoamor, advocada, escriptora i política. Clara Campoamor va alçar la veu en defensa de la igualtat, dels drets de les dones a Espanya. Així mateix va promoure la primera llei de divorci a Espanya. Bé, esperem que heu après un poquet més sobre la història i sobre aquestes dones tan valentes. I ara us passem al carrer. Adeu. Nadie ama todas horas, todos los días del año. Voy a permitirme ser lo que yo quiera. Al carrer. Ara hem volgut fer un experiment, comprovar si la gent té els mateixos coneixements de l'esport femení i del masculí. Al carrer. ¿Quién es el teu jugador preferit? ¿De qué? De fútbol. No me gusta mucho el fútbol, pero si tuviera que elegir sería una chica. ¿Y jugadora favorita? Es que no controlo mucho, no sé. Carmona, la que metió el gol, ¿no? ¿Quién va a ser l'últim jugador en guanyar el Baló d'Or? No tengo ni idea. ¿Ronaldo? No. ¿Y la última jugadora en guanyar el Baló d'Or? ¿La Carmona, que metió el gol? No. ¿No? ¿Qui? Alexia Putellas. Olé, és verdad. Quines són les úniques dues seleccions en guanyar un mundial femení i un mundial masculí de fútbol? ¿La española? Y el masculino, no lo sé. No, son dos selecciones que han ganado un mundial masculino y femenino. El femenino es la selección española y el masculino no lo sé. ¿Alemania? Sí, muy bien. ¿Pots dir-nos el nom de tres tenistes masculins? Uy, que se me ha olvidado. ¿Y femenins? ¿Y femenines? Ay, no lo sé. De tenis no sé nada. ¿Pots dir-nos el nom d'algun pilot de Fórmula 1? El Jordi no sé qué, un catalán. Alonso. ¿Coneixes alguna... No, espera, no. Sí. ¿Pilot de Fórmula 1? No. ¿Y algún golfista? ¿Y alguna golfista? Tampoco. Creo que no soy la más indicada, ¿eh? És difícil, veritat? Molt difícil. Penses que hi ha ara sexisme al món del deport? Mucho. Hoy por hoy todavía muchísimo. Nos queda mucho. A las chicas. Gràcies. De res. Ja te'n pots anar. Adeu. Adeu. Nadie ama todas horas, todos los días del año. Voy
que yo quiera. Quin és el teu jugador preferit i la teua jugadora preferida de futbol? Javi Guerra i Enid Salón. Quin va ser l'últim jugador en guanyar el Baló d'Or? Pues no ho sé, no segueix molt el futbol. I l'última jugadora en guanyar el Baló d'Or? Diria que era l'Eixa Putellas, però no ho sé. Quines són les úniques 2 seleccions en guanyar un Mundial femení i un Mundial masculí de futbol? Espanya una d'elles i Alemanya crec que era l'altra. Molt bé. Pots dir-nos el nom de 3 tenistes masculins? Rafa Nadal, Novak Djokovic i Carlos Alcaraz. I 3 tenistes femenines? Serena Williams, Venus Williams i Garbiñe Muguruza. Vale. Pots dir-nos el nom d'algun pilot de Fórmula 1? Fernando Alonso. Coneixes alguna pilot de Fórmula 1? Sí, Nerea Martí. I algun golfista? John Ram. I alguna golfista? No. És difícil, veritat? Sí. Penses que hi ha sexisme al món del esport? Un poc. Vale, gràcies. Ja s'ha acabat. Adeu. Todos los días del año voy a permitir. ¿Li podrían hacer una entrevista? Sí, claro. ¿Habláis castellano? Sí. Sí. ¿Y valenciano? No, porque estamos francesas. ¿Quién es tu jugador favorito de fútbol? Mbappé. Yo creo que también. ¿Y tu jugadora favorita? A mí me gusta Renard. Yo no sé. ¿Quién fue el último jugador en ganar el Balón de Oro? Messi. No sé, tampoco. ¿Y la última jugadora? Uf, eso sí que no lo sé. ¿Cuáles son las únicas 2 selecciones en ganar un Mundial femenino y el Mundial masculino? No tengo ni idea. No sabemos. Eso ya no. ¿Puedes decirnos 3 tenistas masculinos y femeninas? Nadal, Federer y Djokovic. Muy bien. Pero de chicas no. ¿Puedes decirnos el nombre de algún piloto de Fórmula 1? Supongo plus. Leclerc, sí. Y eso. Uno. ¿Y alguna piloto de Fórmula 1? No, ninguno. ¿Sabrías decirnos un nombre de un golfista? ¿Un golfista? No, eso no ni idea. ¿Y alguna golfista? No, tampoco. Es difícil, ¿verdad? Sí. ¿Crees que hay sexismo al mundo del deporte? Sí, la verdad es que sí. Bueno, por ejemplo, hay mucho más club de fútbol a Valencia para chicos que para chicas. Bueno. Es difícil de encontrar. Bueno, esto ya es todo. Gracias. Adiós. Nadie ama todas horas, todos los días del año. Voy a permitirme ser. ¿Podríamos hacer una entrevista? Por supuesto, dime. Vale, ¿hablas valenciano? Poquito. Bueno, te lo haremos en castellano. ¿Quién es tu jugador favorito de fútbol? ¿Valencia o de fútbol, de en fútbol. general, o Ronaldo. ¿Y tu jugadora favorita? Uy, menos, casi ni una. ¿Quién fue el último jugador en ganar el Balón de Oro? No sé, ¿Y la última jugadora? tampoco. ¿Cuáles son las únicas 2 selecciones en ganar un Mundial femenino y un Mundial masculino? Pues España ha ganado uno, cada último, y España ha ganado también Sí, pero el último. 2 selecciones que hayan ganado los 2. No lo sé. España es una y falta otra. Brasil, por ejemplo. No. ¿Puedes decirnos 3 tenistas masculinos? Uy. Pues ahora me ha cogido un blanco en la cabeza. Vale. ¿Y 3 tenistas femeninas? Femenina hay muchas. A las hermanas. Es que también has cogido. Nada más me he entrevistado por niños, me quedo perdido, tío. ¿Puedes decirnos el nombre de algún piloto de Fórmula 1? Ayrton Senna. Esa ya me gusta más. ¿Y alguna pilota de Fórmula 1? Mujer, no creo que haya. Sí, hay. No lo sé. Sí, hay. Ah, bueno, no sé.
¿Sabrías decirnos un nombre de un golfista? Pues tenemos un castellano, de Castellón, tengo fotos con él aquí, no me acuerdo el nombre. ¿Y de alguna golfista? Tampoco, Es difícil, ¿verdad? poquito. ¿Crees que hay sexismo en el mundo del deporte? Sí, un poquito sí. Esto ya es todo. Gracias. Adiós. Nadie amo a todas horas, todos los días del año. Voy a permitirme ser. Qué llàstima. Ja s'han acabat les entrevistes. Ara toca Juniors. Adeu. Porque tenía que bailar, así bailaba, así, así, así bailaba, así, así, así bailaba, así, así, así bailaba que yo la vi. Hola, Juniors! En aquesta secció volem ajudar els més xicotes de l'escola a entendre actituds de respecte que ens ajuden a aconseguir la igualtat i el respecte que busquem per a la futura societat. Avui anem a parlar de la igualtat. Vos anem a contar una història. Aquesta història comença en un poble molt antic. Hi havia una volta una xiqueta que es deia Nerea. Nerea jugava amb nines amb les seues amigues. Però un dia va veure a uns xiquets jugant amb la pilota i va preguntar-li si pot jugar. I el xiquet li va contestar: «No, eres una xiqueta i no pots jugar al futbol». Nerea cada dia les preguntava si podia jugar, però la resposta seguia sent no, però Nerea no es rendia i a mesura que es feia major ho seguia intentant. I un dia va anar a una tenda on vendien pilotes i va comprar una. Es va posar a jugar i un xiquet anomenat Mateu li va dir: «Per què jugues al futbol? És per a xics, no per a xiques». I Josep li va dir: «La veritat és que jugues molt bé». Nerea li va agradir i es posaren a jugar junts. Mateu es va quedar sentat i enfadat veient com jugaven i va pensar: «Nerea no juga tan mal per a ser una xica, vaig a jugar amb ells». Mateu es va disculpar i varen jugar junts. A poc es varen unir alguns xiquets i xiquetes i crearen un equip de futbol mixt. Ho passaren genial. Fi. I recordeu, cal posar atenció als nostres fets i també a les nostres paraules. Cal emprar el femení com a genèric. Quan ens referim a moltes persones podem dir tots i podem dir totes i tot és inclusiu. Fugir de rols i imatges que representen els homes també, amb actituds no considerades tradicionalment masculines. Els pares tenen cura, tendresa, etc. Mostrar diferents unitats familiars, mares, pares, famílies homoparentals, monoparentals. Visibilitzar les persones de l'LGTBI en tota la seva diversitat d'identitats, perquè l'amor és completament lliure i no coneix les barreres. Ja sabeu, de vosaltres depèn que aconseguim un futur molt millor en el que totes siguem iguals. Adeu! Así, así, así bailaba, así, así, así bailaba que yo la vi. Ni lavar, ni planchar, ni barrer, ni guisar, ni fregar, ni coser, ni bordar, ni tender, ni lavar, ni planchar, ni barrer. Bé, arribem a la fi del nostre programa. Un programa que hem fet amb molta il·lusió amb un clar objectiu. Posar la nostra pedreta per aconseguir la igualtat i que res ens menyspree. Doncs, totes i tots som iguals, independentment del nostre gènere. Continuarem així, vigilants. Prenem bona cura de que tot estiga bé. I de que totes ens sentim a gust, tranquil·les, contentes de ser el que som. Persones capaces de fer qualsevol cosa que es puga somiar. Fins pronte! Ni bordar, ni tender, ni lavar. Estamos contemplando el mundo, volando desde una avioneta. Las cosas se ven tan pequeñas, si te hablo del ya ni te acuerdas. A veces observo mi vida y aún no sé si es drama o comedia. La niña hoy no puede lavar porque es que tiene que bailar. Si bailar.